La nostra ja coneguda Adria Twin, una de les millors campers del mercat, ara es convertirà en Twin Select. És el mateix vehicle, realment és la sèrie que Adria va començar a fer l'any 2025. Aquí estem fent alguna modificació de tapisseries, d'acabats exteriors estètics, però estem parlant de la mateixa distribució, amb nevera gran, amb el bany abatible i en aquest cas la distribució més venuda, que és la 600 SPD Family, amb les lliteres posteriors, amb la llitera de dalt, que és la corredera abatible, que la podem desplaçar molt fàcilment, la podem tenir recollida, com si dormíssim 3 persones, 2 a baix i una a dalt, però també la podem estirar i ràpidament es converteix en un llit doble perquè puguin dormir 4 persones, 2 a dalt i 2 a baix.